La cianotipia. En situem l'any 1854, quan la científica Anna Atkins descobreix una nova tècnica de fotografia. Aquesta tracta de mesclar ferrocianur de potassi i citrat de ferro formant una sal fèrrica fotoactiva, és a dir, que s'activa amb la llum del sol. Elaboració. Necessitarem 2,5 grams de citrat de ferro, 1,2 grams de ferrocianur potassi i 20 ml d'aigua destil·lada. Mesurarem les quantitats adients i les barrejarem amb 10 ml d'aigua destil·lada cada setmana. Tanquem els llums. Barregem les dues dissolucions. Pintem amb ella alguns fulls. I després els deixarem ficar sense llum. Col·locarem alguns fulls i algunes fulles als papers. Mentre que estan al sol, agafarem un recipient on hi posarem aigua. Quan hi dona la llum, la sal fèrrica es transforma en ferrocianur ferrós, una substància de color blau insoluble amb l'aigua. Després les deixem secar. I aquest és el resultat. Espereu que us hagi agradat.